L'Ajuntament de Vigues i Riells ha presentat l'antic escorxador del municipi després de llegir l'informe que la policia local ha redactat. El document fa constar el mal estat de conservació de l'edifici i alerta del risc d'esfondrament, especialment en cas que alguna persona accedeixi a l'interior. Bueno, L'informe el que deia és que en un moment donat hi ha uns defectes estructurals importants a dintre que fan que, que hi hagi un cert perill de, de fins i tot enfrontament. Aquí el que farem nosaltres és, en aquest cas és que eh, instar al propietari a que en un moment donat pues, prengui les mesures necessàries. A banda de presentar aquest edifici de propietat privada situat al passeig Baliarda, la policia també incrementarà la vigilància en aquesta zona per tal que no s'accedeixi a l'interior de la parcel·la. I és que s'observen enfonsaments en algunes zones dels edificis. Van rebre un informe de la policia on ens estaven comunicant que hi havia pues, facilitats d'accés per al jovent del poble i en l'estat que estava l'edifici pues, han decidit eh, posar en marxa els mecanismes perquè això pues, no, pugui, no pugui ser fàcil d'accedir i sobretot que es prenguin les mesures necessàries per preservar i per demanar al propietari que en un moment donat pues, faci les actuacions que tingui que fer a dins perquè no sigui un perill. L'alcalde ha demanat als serveis tècnics municipals que realitzin un informe per determinar si és necessari realitzar alguna mesura de protecció, conservació o rehabilitació i saber si es pot declarar en ruïna tècnica per així ordenar la seva demolició al propietari.